Preparen la seva recerca de feina en un espai amb tot el que fa falta i reben assessorament a càrrec de personal especialitzat sobre, per exemple, com confeccionar un currículum adequat a una determinada oferta o quines són les millors plataformes digitals per trobar un lloc de feina. La manera de mover-me dintre dels ordinadors per presentar els currículums i així, per fer les coses com més actuals. Són el nou espai de recerca de feina d'Horta-Guinardó, ubicat al Centre per a l'Ocupació i Formació de Ca n'Andalet. És la primera vegada que Barcelona Activa ofereix aquest servei fora de la seu central. Fa 3 setmanes que està en funcionament i ja hi han passat més de 30 persones, un terç de les quals majors de 50 anys. L'atur a Barcelona s'està centrant molt en persones majors de 45 anys. Per tant, que les persones d'aquesta edat tinguin un espai on puguin reactivar i anar fent accions de recerca de feina, creiem que és un valor molt important. A Ca n'Andalet també s'ofereixen altres recursos ocupacionals, com per exemple cursos formatius per a professions concretes. És una ecuación de primer grado, hay una X. Segons l'Estratègia per l'Ocupació Barcelona 2016-2020, l'objectiu és diversificar l'oferta de serveis arreu del territori. Per això, Barcelona Activa preveu obrir un tercer espai de recerca de feina a 9 barris durant aquest 2018. El hàndicap que, bueno, que